visca Viladecans i visca la festa major! Donem el tret de sortida a la nostra festa major. Una festa major pensada per totes les edats i per tots els gustos que trobareu a diferents indrets de la nostra ciutat. També hem reforçat els serveis de neteja i de mobilitat perquè arribar a aquests llocs sigui segur per tothom, perquè vulguem que Viladecans tingui una festa major inclusiva, oberta i segura. Comptem també amb la presència de l'alcalde i una representació de l'Ajuntament d'Àgueda, una ciutat portuguesa que ens agafarà el testimoni com a ciutat Greenleaf l'any que ve, el 2026. És una mirada endarrere, també per veure l'esforç que s'ha fet d'adaptació cada vegada en els nous temps i sempre amb una voluntat de servei que hi ha hagut, que no ets gran cosa però que a la vegada et projectes cap al futur, cap endavant i aquesta projecció sobre els nens i nenes. Per tant, si hem sigut capaços d'ajudar-los, influir en la seva formació, en la seva educació i finalment que hagin sigut feliços, vol dir que la feina ha estat ben feta i això és el que més ens omple de tot. Inaugurem la Festa Major de Viladecans amb una exposició d'una escola molt important en les nostres vides i en la vida de Viladecans, com és el Sant Gabriel. Coneguda com els Hermanos. Qui no té algun vincle, un germà, un cosí, un amic que ha anat a Sant Gabriel? Això és el que avui posem en valor. La tasca educativa de les famílies, dels nens, durant els anys i, a més, la col·laboració entre patrimoni cultural i la història de Viladecans.